Si existeix el partit perfecte, s'assembla molt al de dissabte contra la Cultural Leonesa. Segur, seguríssim, que podríem trobar matisos. I, de fet, la feina de la plantilla serà trobar matisos, però això sí, després d'assaborir profundament el 3-0. És evident que el més important és tornar a guanyar, perquè tothom ho necessitàvem. Però és que, a més, va tornar a marcar Pablo Fernández, va tornar a ser determinant Andy, va ensenyar una genialitat Jaume Jardí, Baro va tornar a ser protagonista parant un penal i deixant la porteria a zero, equip implicat i entregat, i això només per destacar algunes coses, perquè podríem afegir més noms propis lluny d'aquests que van ser protagonistes evidents. Una llàstima. No tenir 7.000 o 8.000 persones al camp perquè tot plegat hauria estat rodonet, però ja sabem que els horaris que marquen des de la federació de vegades juguen en contra. Alguns programadors es pensen que això de la primera que això és la primera divisió, i això no és la primera divisió, això és la primera federació, perquè podria arribar a entendre això dels horaris separats a la màxima categoria per allò que els friquis puguin veure el màxim partits possibles. Però a primera federació creieu que hi ha molta gent que mira tots els partits? Total, que la prova de maduresa s'ha passat amb nota i que és el moment de seguir tranquils, també en la victòria. Igual que durant 7 jornades hem detectat certa tranquil·litat tot i no guanyar, ara ha de passar el mateix. Hem d'estar allà, sense sorolls, sense estridències, evitant l'expectativa frustració, com va passar les primeres 6 jornades de Lliga. Sense exigències d'ascens, encara que tothom hi somiem. I si no és aquest any, que sigui l'altre. L'equip no ha de pagar la necessitat econòmica de la institució. Sense eufòries ni decepcions, perquè guanyarem partits, n'empatarem i en perdrem. I llavors hi serem. Així es construeixen els equips en futur. Com ho veus? És el podcast setmanal del Nàstic de Ràdio Ciutat de Tarragona. Toni Pinilla, com estàs? Hola, jo, bueno, te veig molt content a tu. Ja dic, contents, que no eufòrics, ni d'allò, ni res. No, però contents, ho necessitàvem. Sí, dèiem que l'equip necessitava una victòria, no necessitava guanyar 4 o 5 partits, necessitava una victòria per tancar aquesta mala ratxa, per tancar 2 mesos complicadets en Lliga, també amb el partit de Copa, si l'afegeixes a aquest partit, doncs una altra decepció. Però sí que és cert que havíem comentat que necessitava una victòria, i que millor que davant d'un equip que venia amb una ratxa boníssima, que era el líder de la categoria i que havia rebut molt poquet. Que era un partit en principi complicat, però tots sabem que al futbol pot passar qualsevol cosa. Les circumstàncies se't posen ben aviat de cara perquè l'encertes i al final tot canvia, no? Tot aquella dinàmica negativa de la que hem parlat durant molt de temps se va tancar l'altre dia amb un bon partit, i jo diria que el que necessitava l'equip és tenir aquesta continuïtat, aviam si enganxa una bona ratxa. Vaig dir que fa un parell de setmanes, o no sé si recordo la setmana passada, que jo parlava de regularitat, sí, en el rendiment i tal, però si agafes un parell o tres de ratxes com la que va agafar l'equip al començament de temporada, això també te porta amb aquesta categoria al bon... el bon rendiment i estar dalt de tot, però bueno, serà complicat. Val, és que, però de moment s'ha tancat la ratxa dolenta, que és el que calia, canviar la dinàmica i ara intentar allargar el bon rendiment de l'equip durant molt de temps. Vaig agafar el guió i el vaig tirar per la finestra perquè ho tenia fet diferent, però com treus això, escolta'm, però llavors, perquè si no entro en col·lapse, hem de ser regulars? O ara hem d'agafar una bona ratxa? Perquè, ostres, és que ara em fa por tornar a agafar la ratxa allò dels 6 partits seguits i dir... Bueno, és que això ho havia comentat jo, per això dic que era una idea que jo en principi anava una mica contra el que jo pensava, no? Allò de la regularitat, de l'equip ben fet, tal, però clar, veient que l'equip va agafar una ratxa tan bona, després va agafar la pàjara aquesta de 6 partits, aviam si ara agafa una bona ratxa de 4 o 5 victòries seguides, eh? Estaria molt bé, tampoc és demanar, però és, dir, és demanar, sí, però bueno, això al final, si és un equip de ratxes, al final també en aquesta categoria és guanyar partits de seguits, és a dir, guanyar 3 partits, és a dir, complicadíssim, és a dir, no dic que hagi de ser això, ni... No. Això seria fer volar colom, però m'agradaria que fos així, no? Estaria bé
pensant una mica en que allò que expliquem de la regularitat, de vegades no és així. Si ets un equip que t'agafes tres ratxes bones de cinc partits, de quatre a cinc partits, això al final t'aporta a dalt de tot de la classificació. Nosaltres seríem partidaris, però, de la regularitat. Sí, o sigui, com a punt de partida, el nostre ideal seria intentar... Saps que perdràs partits, però saps que en guanyaràs, intentar ser regular. Sí, però és difícil d'explicar-ho, i ho deien la setmana passada. La regularitat en la intenció, la regularitat en la forma de jugar, la regularitat en l'ambició, la regularitat en el que et trobaràs. En saber que aquell nàstic que veuràs serà el que veus cada setmana. Després, crec que ho comentava l'entrenador de la cultura l'altre dia, després del partit, sentint-lo, no? És a dir, deia que els petits detalls canvien tot. Sí. I és així, és a dir, dèiem fa una setmana que l'equip no s'havia caigut, que havien caigut els resultats, que les circumstàncies no li anaven de cara. Doncs aquests petits detalls... Si tu ets un equip regular en tot això que comentaven, l'ambició, la intenció, l'estil de joc, el guió, doncs unes vegades vindrà de cara, unes altres no tant de cara, però l'equip sabrà a què agafar-se, no? És a dir, quan les coses acaben de sortir, saps que hi ha un guió darrere, una idea, no? I jo crec que això és el bo. Ara bé, no sé. Sí, és molt bo. És però molt sí, me fa dubtar tot això, clar. És molt bo que tu et faci dubtar. Imagina't com està el futbol. Com està el no, futbol però és que és així. Sí, ho van dir l'altre dia, ho vam veure en el partit. És a dir, un equip que havia rebut 6 gols sí, és i veritat. Van fer un partit dolent. No, és a dir, els hi va faltar una mica de tal... I de cop en reben 3. Però de sobte reben la meitat del que han rebut en 14 partits. Llavors, clar, té poca explicació. Els petits detalls són això, és a dir, i és el que diem, no? És a dir, si hi ha darrere una idea, un rumb marcat ben clar, doncs això t'ajuda en els moments dolents. En els moments bons, la cosa ja rutlla i tot ajuda, i tot suma. Però en els moments dolents, quan la cosa no acaba de sortir, si tens clar els jugadors, el mateix cos tècnic, tothom veu que hi ha algú darrere, doncs és més fàcil agafar-se i mantenir, no, el que vols fer. Mm-hmm. Toni, com ho he canviat tot ara, vaig cap al final, tot i que encara no he parlat del partit, que et vull fer algunes preguntes del partit, però... El Nàstic ara està amb els mateixos punts de la zona de promoció. Està allà, eh? Uh-huh. És un bon lloc estar allà, sense fer soroll, jo deia, sense fer soroll, no vull dir amagat, perquè amagat no estàs, però sense fer soroll, sense res estrident, està allà, està dins... és un lloc ara per aquest Nàstic que és adequat, que està bé allà? Jo no ho enfoco més com si estem allà amagats o és el que necessita l'equip o no. Jo crec que és on ha de ser l'equip. Val. És a dir, més que pensar en si està bé estar aquí o no, és que jo crec que és on ha de ser l'equip. És a dir, no era normal estar com vam començar el començament de temporada, estar allà marcant... Disparat. És a dir, disparat. I aquesta categoria i aquest grup precisament hem vist el que hi ha. És a dir, veies el dissabte el nostre partit, però veies el Lugo que perdia a casa contra l'Arenteiro, la Ponferradina contra el Tarazona. Sí, és a dir, és dificilíssim. Llavors... Serà un continu al llarg de tota la temporada. Un dia estaràs dintre del play-off, un dia estaràs primer perquè enganxes dos partits guanyats, o tres, i és estar entre els 4-5 primers al llarg de tota la temporada. Jo crec que aquest ha de ser l'objectiu de l'equip, perquè es veu que no hi haurà equips que marquin aquestes diferències. I jo espero que l'equip estigui, no sé si com un equip de ratxes, o no sé si com un equip en regularitat, però que estigui en aquesta franja d'entre el primer i el cinquè. El primer, demanar que és el primer, a lo millor alguna setmana, hem estat primers 6 o 7 setmanes, no? Sí, sí, sí. Però no és això, és a dir, perquè hi haurà molta igualtat i una setmana un empat, una derrota, et deixa una situació que canvia la classificació. Però entre el primer, el cinquè, el sisè, sense posar-se nerviós, sempre que estiguis allà, doncs jo crec que serà l'objectiu, ha de ser l'objectiu de l'equip aquesta temporada, i jo crec que serà la realitat de l'equip, no d'aquest equip. Serà la realitat de la Ponfe, serà la realitat del Lugo, serà la realitat del Celta, serà la realitat d'aquesta cultural. És a dir, 6, 7 equips, 8, que estaran allà amb possibilitats. A partir d'això que em deies ara, per cert, que m'ho estava mirant durant el cap de setmana, 10 partits al grup 1 de Primera Federació, una victòria local.
Una. Sí, sí. Només una, eh? És crida molt l'atenció. Sí, sí. Jo ho trobo increïble. Però bueno, aquest grup, aquesta categoria i aquest grup, en qualsevol cas, doncs, a mi em crida molt l'atenció, per exemple, el que va fer el Tarazona. Sí, és a dir, no t'ho esperaves. Gens. L'Arenteiro, jo crec que l'Arenteiro és una... Però és que està darrere nostre. Sí, però és que, no, és que l'Arenteiro, comentava, és un equip que és aquell típic que dius, bueno, això què és, no? Perquè Tarazona encara et sona, no? És a dir, l'ubiques geogràficament i tal. Sí, sí. Però clar, dius, Arenteiro, això què és? És un equip, és una ciutat, és un poble, no el coneixem. Llavors tendeixes a pensar que això serà una banda, no? I no és una banda, és un bon equip d'aquesta categoria segur, i ja vam veure que aquí va costar guanyar, i bueno, que hi ha equips amb nom, hi ha d'altres equips que no tenen nom com l'Arenteiro, no els coneixem, però que la categoria és difícil en qualsevol cas. Toni, que no hem parlat del partit, jo deia que potser s'aproxima el partit perfecte, per moltes circumstàncies, eh? Segur que hi ha moltes coses a millorar i segur que el cos tècnic agafarà el vídeo i dirà, mira, aquest detall o l'altre, però ara hem d'assaborir el que tinc la sensació que rascava el partit perfecte per allò que deies al principi. Era important tornar a guanyar, però tots aquests detalls, Marca Pablo una altra vegada, Andy és protagonista, Jaume Jardí una genialitat, Baro torna a ser protagonista, fer tres gols, sí, tres gols, tot va sortir, zero, sí. Tot el guió, el que necessitava l'equip, jo crec que se va complir, no? En el sentit de que l'equip va marcar aviat, va sortir tot molt rodó, vas consolidar una estructura de l'equip que la setmana passada parlava sobre això, la posició de Pablo més centrada i menys caient a banda, i si no com a davanter centre, fa dos gols en dues setmanes seguides. Jo crec que això enforteix aquesta idea. La posició d'Andy. Andy, claríssim. Que al final dius... A mi sempre he comentat, a mi Andy... La temporada passada no em va agradar. Gens. Ni al final de temporada, tot i que ni molta ell, gent... Eh? Estic convençut, per això, ni ell. Perquè molta gent parlava, bueno, al final de temporada, bueno, va millorar, però tampoc. I acabo pensant que és un jugador que per fora no acaba. O tens un lateral molt llarg en aquella banda i l'equip s'equilibra donant-li molta volada al lateral, o al final et quedes molt curt per la banda d'Andy, no? Jo crec que aquesta posició nova per dintre permet que l'equip tingui volada per fora, tingui amplitud, i ell jo crec que se sent més còmode. Jo deia que per fora és un jugador que pot filtrar passades, pot rebre entre línies i pot treure, dins d'aquesta irregularitat d'aquest tipus de jugador, doncs dos o tres espurnes de qualitat, com ha mostrat, no? Jo crec que aquestes espurnes poden ser decisives i és molt més fàcil que les tingui a prop de l'àrea contrària i habilitant en dos o tres situacions bones que no des de fora, en el que li costa una mica més. Bueno, sembla que una de les coses que comentaven, no? Al principi de temporada vaig dir que era normal que l'equip encara trobés la seva estructura ofensiva, no? I que tothom havia d'atendre la possibilitat perquè no acabava de funcionar, sí, l'equip. Sí, sí. Però si ara l'equip ha vist que funciona, que es sent molt més còmode amb aquest davanter centre de referència que no caigui tant a banda, un jugador per dintre per rebre i dos jugadors més creatius i més de 1 contra 1 i de velocitat per fora, doncs jo crec que l'equip així s'equilibra, no importa tant els noms, en el sentit de que pot jugar per fora David Concha, Jardí un costat, a l'altre Mario, és a dir, però jo crec que veurem continuïtat en aquesta estructura, sobretot amb aquesta doble Andy i Pablo, perquè també ho necessites, no? És a dir, sempre parlem de que necessites estabilitat a l'eix de la defensa, els dos centrals, al mig, perquè són capdals. Al cap i a la fi has donat oportunitats a tothom, però ara l'equip necessita saber una mica què juga quan ataca, no? I jo crec que aquesta estructura, dintre de les possibilitats que te dona el poder comptar amb molts jugadors, jo crec que se li ha de donar continuïtat. Toni, parlant futbolísticament parlant, o sigui, estrictament de futbol, és molt bonic veure com evoluciona això l'equip. És molt xulo de veure. De dir, com ha intentat buscar la manera, allò que deies tu, recordo que fa dues o tres setmanes tu, no sé després de quin partit que no havíem guanyat, ho vas dir, és que potser hauríem d'intentar trencar, fer alguna cosa diferent, buscar alguna variant, i és molt xulo veure com evoluciona un equip futbolísticament, més enllà dels resultats, això també és molt bonic. Sí, per això quan diem que un entrenador juga d'aquesta forma, o l'agrada jugar d'una altra, al final has de trobar solucions en el teu equip, dintre dels jugadors que tens, com està funcionant, les teves idees poden ser bones però no acaben de quallar, i al final aquesta flexibilitat que ha de tenir l'entrenador per acabar trobant l'estructura i la forma en què l'equip se senti còmode equilibrant, no? Atacant bé i defensant bé, jo crec que és evident que és apassionant per un entrenador, suposo. Toni, i ara què?
Doncs ara, intentant donar continuïtat a això, l'equip està rendint bé, a nivell de... Vam dir que l'altre dia... Sí, tot no guanyant. Ayrun, per això dic, Ayrun va fer un bon partit i esperar que l'equip surti amb la mateixa ambició al següent partit, de fer un bon partit, de guanyar, de buscar la victòria i de donar continuïtat a aquest bon rendiment que fins i tot en derrotes dèiem, o en empats, deien que l'equip estava en la línia. Bueno, tranquil·litat i esperar que això, el que diem, no? Que l'equip deixi enrere tot això, que aquest xut d'optimisme que va tindre en tots els aspectes, no? va ser magnífic, però ara pensant que això se li ha donat continuïtat. No tenir prou, és a dir, allò de dir, encara està neguitós. És a dir, estaves neguitós quan no acabava d'arribar a la victòria, ara el neguit també ha de seguir. El neguit de dir és que necessitem guanyar el següent partit també. És a dir, sense aquesta pressió, però sí de l'ambició de dir és que hem de guanyar el següent partit. No tenim prou en guanyar el líder, que aquesta setmana serà tot molt bonic perquè tots som més alts i més guapos, però tampoc massa, no? És a dir, no cal. És a dir, tranquil·litat i el següent partit. Tu creus que això, més enllà de la plantilla, trec la plantilla d'aquí. Ho dic perquè sempre t'ho pregunto, perquè tu ens coneixes perfectament, a l'afició, a la gent, a l'entorn del Nàstic ens coneixes perfectament. Tu, Sep, creus que això ho sabrem gestionar durant les pròximes? Clar, és que si no seria... És a dir, vens de 7 partits quan ho guanyes, ara pensaràs que guanyaràs la Champions? No sé, és a dir, jo crec que tranquil·litat, sabent el que hi ha en aquesta categoria... Dic l'entorn, que és important. Sí, a l'entorn és tothom. Hi ha gent molt optimista que veurà ara... No el got ple, sinó que veurà vessant d'aigua. Hi haurà gent que encara no veurà del tot clar, però el que està molt clar és que els que han de transmetre aquesta seguretat i aquesta confiança són els jugadors. I a mi, doncs jo crec que l'equip està en una bona línia a nivell de rendiment i espero que això es tradueixi amb aquests petits detalls amb victòries en els pròxims partits, perquè ara comença ja a definir-se, hi haurà molta igualtat, però ja veurem ja equips que es queden una mica enrere i equips que s'enganxen a la part d'alta de la classificació. I és moment d'allò d'intentar mirar no el pròxim partit, sinó mirar 2-3 partits enllà per jugar amb això o no? Molt bé. Aviam, te sona el nom d'un tal Simeone, no? Sí. Doncs ja està, partit a partit. És que no val la pena, no? És a dir, pensar en què passarà d'aquí 2-3 setmanes, perquè no sabràs com estàs. Almenys guanyes i et poses segon o tercer i potser perds i estàs 7è o 8è. No, jo crec que no és moment. És moment d'anar al rendiment, és a dir, a mantenir aquesta línia. Evidentment, si mantens aquesta línia, t'apropa a la victòria. Si l'equip està bé, estarà més a prop de la victòria. Pot ser que les circumstàncies no t'acompanyin i no arribi a aquesta victòria, però si l'equip es manté allà sempre, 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 el premi acaba arribant. I jo crec que aquesta constància que comentàvem és el que busca l'equip. Unionistes et diu alguna cosa? Sí, conec Salamanca, conec la història de com ha anat allà el tema de futbol i conec el que és Unionistes a nivell social. Conec que és el club de l'afició, conec que és un club que té un seguiment, que ha experimentat un creixement increïble des que es va fundar i bueno, crec que és un equip interessant, un club interessant en aquest sentit, admirable, i bueno, espero un bon partit en aquella bonica ciutat. De fet, tu vas venir... Una temporada, sí. Sí, vas venir al Nàstic de Salamanca, aleshores, eh? Què recordes d'aquella etapa, allà? Bueno, amb el fred. Encara compto que jo vaig veure aquells termòmetres almenys de la ciutat, menys 17. Vas estar menys 17? Sí, sí, passa que el fred no és igual que aquí. He passat més fred potser a l'estadi, al nou estadi, amb la humitat que hi ha amb 10 graus, que no allà amb menys 10 o 12, perquè el fred és diferent. Però bueno, sí, menys 17 és el que millor recordo de Salamanca. I futbolísticament? Futbolísticament, bueno, que tenia molt bon equip, que havia molt bons jugadors, que és una ciutat futbolera també, que té una bona afició i que de forma lamentable va acabar com va acabar i va sorgir aquest tema de l'Unionistes, però bueno, m'agrada molt l'estadi és molt bonic, el Mántico, i té molta història, però bueno, és una llàstima com va acabar tot allà, després de bones temporades. Abans d'acabar, un incís, me va agradar veure, no sé si vam acabar, perquè crec que al final va haver-hi algun canvi amb Pol, crec que sí o no, però em va agradar que en un moment del partit va haver-hi Baro, Pol Domingo, Joan Oriol,
Montalvo, Òscar Sanz i Jaume Jardí. Ah, boníssim. Sis jugadors que cinc pràcticament han jugat a la base del Nàstic, un no ha jugat a la base però és d'aquí, ben a propet, de Reus. És a dir, si jugues al territori en un moment determinat, en aquesta categoria jo crec que hauria de ser un objectiu, és a dir, comptar amb els jugadors de qualitat per a aquesta categoria. Si ja entrem a parlar de futbol professional, aquí és més difícil trobar en aquest territori molts jugadors de nivell, però aquests jugadors de nivell que poguessin jugar en aquesta categoria, si l'equip anés a segona o a primera, haurien d'estar al Nàstic. Però en aquesta categoria primera ref hi ha jugadors que poden jugar, hi ha molts jugadors, i aquests jugadors està bé que estiguin al Nàstic, i em va agradar veure sis jugadors del territori, cinc jugadors que han jugat a la base del Nàstic en un moment determinat a l'onze de l'equip. Jugant contra el primer, guanyant, fent un bon partit, això és possible i és un objectiu que ha de ser continu del club, és a dir, generar aquest patrimoni del club, que és jugadors de la casa, que no és perquè siguin millors ni pitjors que els de fora. Jo crec que ha d'haver-hi aquest equilibri entre els de fora, és a dir, no és un demèrit de... És que m'estàs obrint un meló. Sinó és que jo crec que és bo que la plantilla tingui 8-10 jugadors d'aquí i la resta siguin de fora, que sumeixin, que sumin, i que siguin jugadors que portin aquesta qualitat aquest nivell alt de qualitat que has de tenir per pujar de categoria. Però jo crec que en aquesta categoria hauria de ser un objectiu comptar amb l'11, amb 3, 4, 5 jugadors i amb la plantilla 7, 8 del territori, no? És la diferència amb les últimes temporades. Aquí el problema és que la sensació que tenim des de fora és que això s'ha fet per necessitat aquesta temporada, quan ha de ser com a objectiu de club, com a línia a seguir, com a camí a seguir. Sí. Que sigui objectiu de club, el que dius tu, i no necessitat, que dona la sensació que enguany ha estat més... Però això passa moltes vegades. I molts equips, clar, fan de la necessitat una virtut. Sí. I això passa moltes vegades. Sí, sí, sí. Diem, també ha passat al Barça, és a dir, quan en un moment determinat, doncs mira més enrere, perquè no, més a baix, perquè no hi ha més opcions de fitxar, no? I en aquest cas sembla que és el mateix. No és una qüestió de convicció, però esperem que el bon resultat que està donant això, i que veiem que aquests jugadors tenen un bon rendiment, que és possible, que no cal buscar tant a fora, i que ha de ser un objectiu que els jugadors que tinguin nivell que estiguin en d'altres equips que puguin ser objectius de l'equip, no? I sobretot també donar oportunitats a la gent que està a la casa. M'agrada veure el cas d'Òscar Sanz. Sí. És a dir, que el camí pot ser en recte i molt directe com Montalvo, per exemple, i pot tenir etapes i circumstàncies com les que ha viscut l'Òscar Sanz, que s'ha curtit a equips de diferents categories fora de casa. Jo crec que això li haurà fet molt bé, i el camí per qualsevol jugador pot ser molt diferent, però l'objectiu ha de ser aquest, no? que l'equip hi hagi jugadors de casa. I de fet, encara li podries afegir que l'altre equip, el central, era l'Aleix Hoc, que també és un jugador de la casa. Imagina't si arriba a jugar també amb nosaltres, que no dic que ho féssim malament, els nostres centrals, però vull dir en aquest punt de vista de la gent de la casa. Toni, m'ha agradat molt aquest últim apunt. M'ha agradat molt. Saps que soc molt d'aquest últim apunt i n'haurem de parlar molt més. Setmana vinent en tornem a parlar. Unionistes, Nàstic, diumenge a 6 de la tarda, a veure si com a mínim no perdem, com a mínim, eh? Jo ja em conformo amb això, però agafar regularitat. Avui que és dilluns, després del partit, com a mínim guanyar, no? Ja el divendres ja començarem a baixar una mica. I Carles, sisplau, avui dilluns, després de guanyar 3-0, hem d'anar a guanyar, hem de pensar que guanyarem. El divendres ja començarem una mica, no? I sí, no? Però ara mateix... A guanyar. A guanyar, clar. Sort que està aquí per posar una mica de seny i d'ordre. Doni, fill, molt bé.